Abans que comenci el curs, mestres i professors interins i substituts insisteixen que la seva situació és precària. Per això aquest vespre s'han concentrat a les portes de la Conselleria d'Ensenyament. D'una banda reclamen millors condicions laborals i critiquen les contínues retallades, malgrat que no hi ha hagut ni tan sols debat de pressupostos. De l'altra, reclamen més transparència en la contractació de personal, rebutjant el decret de plantilles. És un sistema absolutament, pensem que és injust i desproporcionat a tota la funció pública. Hi ha uns barems, una equitat, una transparència en l'accés en aquests llocs de treball. Per què a l'ensenyament no hem de tenir aquesta transparència? En els llocs precisament més precaritzats, que són els interins i els substituts. Tota l'eternitat, la llibertat me la done jo amb els meus. Omplim la vida de